Així... Ah! No! Merda! Quina cagada! Hem a Casa de Montnou, Minecraft en català i de qualitat. Hola de nou, parlem a Casa de Montnou i avui us porto un nou vídeo que exactament és el segon capítol de la sèrie de mods del Fit the Best, vale? La gran notícia és que he arribat a una mina que, com podeu veure, estava ple de marbre i m'he fet una casa. Bueno, aquí hi ha una habitació que hi ha coses i tal, però la casa està aquí fora. Perdoneu pels FPS, però és que quan gravo em baixen de cop, no sé per què. 23, és que és increïble. I la casa és aquí. M'he estat molt de temps picant i invertint bastant. Vale, podeu veure tota la pedra que he tret i la terra, i en l'altre cofre n'hi ha més. I, bueno, és una mica així. Surt per l'altre costat, vale, aquí hi ha un llac, aquí seria com la part més normal del Minecraft, i aquí, a l'altre costat, doncs hi ha els avets i tal, que són altíssims i que m'agrada molt aquest bioma que hi ha, vale? Per tant, aquí els avets, passem el de xonses, aquí hi ha aquest salt, que mola molt, i l'altre costat i això altre. I baixem a baix i hi hauria la sala de màquines, que encara no he fet res, més que res perquè veieu, o sigui, veieu fer-me coses i tal. I bé, ara començarem a fer coses perquè he pogut agafar material, molt de material i tal. Per tant, primer de tot, me faré un cofre per aquí. I com que no sé més o menys, no sé gens què puc fer i tal, doncs, o sigui, per quin ordre més que res. I he vist que tenia cors d'aquests, he mirat per què servien els cors aquests. I he vist que si feia així, me donava una cosa. Però aquesta cosa no sé per què serveix, això. Minimum store. No ho sé per què serveix. Ah, vale, sí, ja sé què és. És la pedra filosofal, exacte. Ok, doncs anem a fer intercanvis. Anem a fer intercanvis amb tota aquesta puta merda que hi ha aquí. A veure, pot ser que si fes així. No. No, no pot ser. Què és això? Què és això? Hòstia, que raro. Bueno, és igual. Anem a fer els intercanvis. No sé absolutament com van, Així, flint, així... Pedra de... Això quina pedra és? Basalt, cobblestone... No sé què és. Joder, com es fan els intercanvis? Com es fan els intercanvis? Potser que a partir d'això fem alguna cosa? Hòstia, es gasta. Es gasta? Per què es gasta? Quina puta merda, no? Si es gasta. Joder. La meva mentalitat. Vale. A veure, a partir d'aquí puc fer alguna cosa. Segur. Argila. Per què vull argila? I per què vull això? Joder. Potser que a partir de fusta. Em sonava que a partir de fusta... Ah, no, clar, aquesta és fusta dels arbres, els altres. A veure, vaig a buscar fusta dels altres arbres normals. Fusta. Vull dir, una de llonces... No tinc cap destral. Així... Faig una destral i tallar fusta d'aquest arbre. Per exemple. Em sembla... A mi em sona que amb fusta em puc fer obsidiana. I si em puc fer obsidiana, puc anar al Nether. Si puc anar al Nether, pues m'anirà molt bé anar al Nether, evidentment. Anem primer, però, per fer l'obsidiana. Quina llàstima que no hi hagi el mod de la motxilla, perquè m'aniria molt bé, perquè podré portar més coses i tal. Però bueno, és una llàstima. Zombi... On ets?
Zombie violets. Ups. Hòstia, quins lagassos. A veure si és veritat. Així ens... Ah, mira, ja l'he vist. Pam, pam. A veure però si es pot fer alguna més. És que m'hauré de mirar el manual perquè... Obsidiana. Vale, amb 2 de... Pues me faig el portal ara ja. Mira, amb 10 d'obsidiana em faig un portal. Per tant, vaig a fer-me el portal. Me'l faré baix, o no, o faig una sala aquí. No sé. De moment em sembla que faré per aquí una sala. Que aquí hi havia aquest forat. Vale, no. No! Ah! Més m'ha pillat el... Fill de puta! Fill de puta! Mira, sort que m'has donat el bloc, perquè si no et picava... Fixa, vaja. Parlem bé el català. I què volia fer ara? Vale, sí. Bueno, doncs al final res, aquí res. Vaig a fer-me el portal aquí baix. No me'l puc fer el portal. A veure, la paret de cofres serà... Això serà paret de cofres. El portal me'l puc fer, no sé, aquí mateix. Vale. Hòstia puta, quina merda cagada. Joder, no m'abans estar mitja hora picant. Per tant, per una cagada, l'hauré de fer així. Pam, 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 pam. I espero que ho hagi fet bé. Sí, sí. És que hi ha vegades que el faig malament, simplement, saps? I què volia fer ara? Què volia fer? Ah, sí, matxero. Quin sort. Ai. Anava així, no? Sí, anava així, correcte. Matxero per encendre això. I no anirem ara al Nether, però... Bueno, no, que encara me moriré i la cagaré fort. Hòstia puta, necessito deixar coses al compte. Qualsevol xorrada. Doncs aquesta Minium Stone aquesta me la guardo. I aniré matant enemics perquè tampoc era tan difícil de fer i tal. Després, què més hauria de fer? Diria que aniré ja per al mod del Buildcraft i necessitaria començar per fer... A veure què puc començar a fer. Això generador que diria que això està bé, vale. Un Iron Furnace es fa amb 1, 2, 3, 4, 5 1, 2, 3, 4, 5 Iron Furnace. Es pot fer les esmanes, però faré la del forn, ja que així gastaré menys Iron. I a més també necessito forns. Per tant faré les màxims que pugui no, però un parell i un parell més. Vale, si no m'equivoco he fet Iron Furnace i hòstia, és que aquest mod mola moltíssim. I ara amb això m'hauria de fer això. Amb 3 de Refined Iron, o sigui, Refined Iron, com es fa? Vale, cremant Iron, perfecte. Pues vaig aquí i trec això. Ah, què passa? Trec això. Poso 1, 2, 3 i 1, 2, 3. No, de moment me'n faré un. I a baix que hi haig de posar-hi? Hi haig de posar-hi pues el que ve a ser un combustible. I
I com a combustible què hi posarem? Pues molt simple. Joder! Ara haig d'anar allà baix a buscar-ne. I més, és de nit. És de nit, amb aquest lag. Haig d'anar allà baix. Que poder tinguem? Ah, no. I editar, no? És graciós. Vale. Hòstia, un creeper. Creeper, no vinguis cap aquí. No vinguis cap aquí. Vaig a dormir abans que res. Ah, això que veieu de Quicksilver és perquè en tenia un i volia mirar per què servia, però com que soc un expert entre cometes amb el NEI, o sigui, un novato, i no sé com va, doncs sense voler me'ls anava posant. I al final no he descobert per què serveix. Però bueno. Trobo que, o sigui, pensava que el NEI no era gaire útil. La veritat és que quan... Hòstia puta, 14 FPS, com em pot anar 14 FPS? La veritat és que quan... O sigui... Quan ja no... Espera. Quan ja no necessites... O sigui, quan tens molts de mods i ja no necessites... Vull dir, necessites saber els... per què serveix cada cosa i tal, doncs va molt bé. Perquè d'una manera ràpida no només pots saber com va cada cosa ni tal. Tu, què me fas? Putos capullos. Però els penjo. O ha sigut un... no sé, igual. I això, i pim, i pam, i pam, i pim. I me volia fer això, que es fa pitxut, o sigui, pitxut la U, faig així. I es veu? Ah, què és això? Ah, vale, amb la U puc mirar els usos. Amb una rebattery. I la rebattery com es fa? La rebattery, vull saber com es fa la rebattery. Rebattery, a veure. Rebattery. Usage, no, rebattery. Ara faig així. Vaig jugar. R, U. Joder. Ah, vale, ara aquí. Amb redstone? Joder. Si es fa amb redstone ho tenim fotut. A veure, poder... Joder, jo això del NEI no ho domino gens, A mi sembla que va molt lent. Rebate. Ah, mira. Vull saber com es fa la rebattery. Rebattery. R. Per què no? Sisplau, algú em podria explicar com cony es fa això? A veure, poder s'ha de canviar això aquí. R. Ara. Redstone, Cooper Cable. El redstone es pot aconseguir per aquí. Vale, per aquí. Ja està. Per aquí. Joder, no fotis, haig de buscar redstone. O sigui... Me'n vaig a la mina. Ja, dos? Ah, vale, l'altre està. Me'n vaig a la mina. Això ho deixarem aquí. Tot això, bueno, els forns els posaré aquí de moment. És igual, tu. Merda forns. Joder. Vale. Què més necessito? Agafaré filets. Això ho deixo. L'espasa, el pic aquí. La destral no necessito per res. Em porto 2, 3 per fer-me un altre pic i per redstone. Quantes necessito? 2, no? Bueno, 4.
Bueno, però intentaré agafar-ne més. Així, i aquestes carbasses també les apuntaré. Bueno, us guardo el cofre d'allà. I hi ha carn de zombi, que és molt bona. Sí, carn de zombi. I guardo les carbasses. Deixem això aquí, això aquí. Això aquí, agafem això així i tal i qual. I ja està. Vale, anem a l'expedició. Vaig a mirar quan porto de vídeo. Bé, doncs porto 16 minutets, per tant serà una cosa ràpida. En un moment haig d'anar a buscar redstone. Baixaré per alguns llocs que ja sé. És bàsicament per aquí mig et vas tirant i com que és una mina que està molt bé aquesta. Ah, per aquí. Hòstia puta que em mataran. No, merda, merda. No, no em matin, no em mateu, no em mateu, no em mateu. Ah! Ah, no em mateu, no em mateu. No, no! Merda, i estic mort, merda. Joder, joder, quina puta. Vale, vaig a... Dead point, no està allà, perfecte. Va, ara haig de... O sigui, m'haig de posar a tope perquè tinc aquí un skeleton que per cada fletxa em treu moltíssim. Vale, això m'ho poso. Això ho deixo d'aquí. Això ho deixo d'aquí. Això aquí, la pala aquí. Això aquí així. Així i així. Vale. Merda, no he agafat antorxes, joder, i tampoc he agafat... Vale, pues intentar anar ràpid. Ràpid. O sigui, no em distrec. Per aquí, a veure. Sé que no veureu gaire res, però és que necessito la redstone ja. Joder. Només vull redstone. Redstone! Redstone! Per què cony m'ha tregut tanta vida? No hi ha redstone? No, o sigui, no hi ha ni un puto pols de redstone? Oh, redstone, he trobat redstone. He trobat redstone. Hi ha moltíssim esquelet i molta merda, no? Què passa aquí? O sigui... Vale. Joder, però m'he trobat massa poc, no? No, 8, ja està bé, 8. Per lo que necessito ara... Mira, ara mentre no m'aparegui un esquelet i me tiri... Mira, més redstone, és que sóc el fucker. Va, i tampoc estaria malament que trobés ara alguna de diamant, no sé. El suficient per poder-me fer una espasa o un pic. Hòstia, aquí hi ha molta cosa, hi ha molt d'ore. Ja vindrà un altre dia, això. Ja vindrà un altre dia aquí. Mirarem tot això, què tal. Però ara pugem cap a dalt. Vale, i el xungo serà pujar. Uf. M'havia cagat. Pensava que... Joder, xaval. Merda, mots. Cap a l'habitació, no. Habitació. Xunga, on ets? Bé, m'he perdut a la mina. Al final he trobat la sortida. També he trobat altres materials. I mentre estava a la mina ha vingut una visita a casa meva. Sisplau, saludeu. Sí, hola. Tu, guarda, gilipolles. En Marc d'Aigües I en Joan. i en Joan, correcte. Bé, Digues doncs... hola. Sí, digueu hola, va. Hola, va. Hola, va. Són molt xistosos. En Joan. Bé, anem a continuar el que estàvem fent. I anem a veure. Anem a fer la rebatteria aquesta. Amb la U. Joder, això.
domina. Sí. Tot així. Joder, la veritat és que... Vagi negre. Tio. Ets una mala persona. Això em sembla que anava així. I aquí... Aquí no sé què hi anava. És un pilar. Tio. Estan dient coses molt dolentes. A veure, la R i pitjut aquí. Ara. Cooper, Tinningot. Joder. Vale. M'estic liant. Hòstia, merda, mod nei d'aquest. Liant. Vale, molt bé. També, joder, també necessito goma d'aquesta. Parto el vídeo i el vaig a buscar i fins ara. Creatiu! És broma, no. Calla. Bé, i tornem a ser, he anat fins a la quinta polla per buscar aquesta puta merda. I els anem a posar al forn. Vale. I vaig a agafar el de llonzes per fer el cable. Aquí hi ha el cooker. Anem a dalt, que hi havia més coses. Tio, m'estan aquí fent porno en directe. Encara que no ho veieu perquè no hi ha cap càmera. Pareu. M'estan tocant molt els ous, però per les orelles, saps? Tio, quins pervertits. Quan parem de gravar no sé què passarà. Vamos a Quan ver. parem de gravar no sé el que passarà. És un rapero. És un rap. Rap. En vez de Minecraft, bueno, que també tens que penjar... LOL, Para, tio, Joan. LOL. Para, és que, a veure, aquí hi ha una persona que es diu Marc Duaigües, que té una germana que es diu Duda, que vol que pengi LOL. És un fill de puta. No es diu així, es diu Joanet. Pobreta. Per què? Però li diem Duda, perquè en Dudo li diem Dudo. Clar, en Dudo li diem Dudo. Fa riure. I és graciós. No, a mi em fa riure, Vale. 6... Para, és que, joder, ja està. sou unes males persones. Hòstia. Em pregunto, això es pot cremar? No, tio, què fas, tio? No, això no es pot cremar. Què és la bola aquesta negra? La bola aquesta negra és goma, o sigui, per fer els cables aquests. Veure si es fa la pila. No, no es fa la pila, no es fa així. No es fa així, doncs com es fa? A veure, ara, pitjut l'R. Oh, Es fa amb tint. Joder, tint. Tin, En tinc, De tint en tinc. Ha, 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 ha. És graciós. mira. Tint. No, però aquest és Refined Iron i vull tinol. Pots fer dos. Però que tinc core, tio. Que no, perquè La core. el Tin Iron, el Refined Iron el necessito per fer la màquina. Poso la màquina aquí, 3 de Tin Iron i el xip aquest. Tio. Estan fent aquí unes sessions de porno. Gratuït. Vaig a... No, això ho plantaré després. Sí. Tio. És que no tornareu a estar més amb mi quan graveu un vídeo. Quan gravi un vídeo. Així m'agrada. Joan, para. Joan, para. Per què n'hi poso dos? Diré que t'agradin tots al Facebook, sabran qui ets. Oh, dic el seu nom i la gent sabrà com és. Joan Soler Mascarrera. O Joan Mascarrera Soler. No sé. No dic. Pam! És igual. Però al Facebook no hi tens, Rubí. Pam. No, el Facebook és només Joan Soler. No, és broma. Digue-ho més fort. Per cert, hi ha rumors que diuen que l'Alf és gai. Oh. És veritat. No ho treguis, això, Hi ha rumors que l'Alfa és gai. Li penjaré al seu Facebook una secció d'un gat, que em fa il·lusió. No la vaig trobar. O sigui... Està clar que
Pues sí, algú Què anava a dir, això? Facebook, i anem a casa de mòbil. La Emma és de banc, i aquí. O Popet. Si comença a dir-me, papet. Sí. Mamet. Moja. Moja. Sí, Ojalà que s'ha de molt. segur que em dic Moja. Oh, i tant. A veure, hem quedat que aquesta paret seria per als dallonses i això seran per als dallonses. Sí, És que aquí tenim un nazi. dislike. Digues com és la seva contrasenya del mòbil. I de Robin. Ah, sí, és una esbàstica. I això què és, Miquel? Això és un cable. O sigui, això dona energia. Tant de rato per fer 3 cables. No. Per fer aquesta màquina. Ah, és bé. Bueno, ho deixarem aquí. Queda bé. Calla. Fas trampa. Això ja sembla més nazi. Fas trampa. I tu què? Que es fica l'esbàstica de la contra? Ah! Que t'entra un creeper. Hola, Deixa'l creeper. cair. Entrarà. Ah! Ah! Bueno, ho deixem aquí. Ho deixem aquí. No, espera, primer que et Ho deixem mati. aquí. No problem. Més, Miquel, no tinc més bàstic. Hòstia, 2 creepers. Anem a casa de món. No. Quants cops t'he dit que no cantis, que no sortiràs a la meva intro? Que per cert s'està fent la meva intro, Anem a casa de món, no. Bueno, me l'estic fent. No. Mira, una intro original. Hola a todo, aquí me casa de món comentando. Molt original. Tens que dir al principi? Un cervell, m'ha donat un cervell. Hòstia, ha explotat el creeper, fill de puta. Mira, t'ha donat allò negre. Sí, una puta merda, ho tenia jo a l'inventar. Ah, allò és ulla. No, no és no? ulla. Ah, no? No. A més, no es diu ulla. No es diu En ulla. catalano. Catalano. Has dit Ah, Anna. no, és gitano. Vale, és molt Sí, xistós. fica un pi, perquè si Bueno. no escolta algun menor com nosaltres. Sí. Bueno, doncs ho deixem aquí. Perquè, aquí va dir... Vale. Joder. Tot això anirà tallat. Bueno, ho deixem aquí, que vagi bé, fins la pròxima. Me gusta o m'agrada, que és el mateix. Comenteu, favoritos i tot l'altre. Apa, adeu, que vagi bé, merci. Adéu.